Pensant què pots fer per desconnectar del dia a dia? Vols gaudir de llocs increïbles al costat de casa? Mar, natura, cultura, tradicions, vinyes, sabors... Vine a descobrir el Garraf. Enamorar-se de paisatges infinits. Redescobrir el passat. Endinsar-se en les seves rutes. Envoltar-se de natura. Impregnar-se de la seva cultura. Descobrir els fruits de la terra. Sentir que voles. I tu? T'hi apuntes? Ei, Pol, Hola, Marta. Quedarem? t'apuntes a descobrir el Garraf? Explica'm això del Garraf.